Hola Maria, avui estem ací per a parlar de la teva benvolguda Falla Cambro, ja que tu has complit el teu somni, ser la fallera major infantil. Encara me'n recorde de quan me feies passar el passillo com si fos el teu president i portant l'estandard, però és que no volies la teva banda, volies la de la mamà. Quantes coses m'has fet passar. Hola Maria, per fi ha arribat el teu moment. A disfrutar aquest any al màxim. No podia ser menys venint d'una família tan arrelada a les falles com és la nostra. La mamà en el seu dia va ser fallera major de la Falla Cambro, en el 2010 fallera major de Tavernes i avui estic ací, al teu costat, per al que faça falta. Maria, sàpies que mos tindràs al teu costat per al que faça falta. El volem molt. Un beset.